Kris Poskus, un ombra dins del sol. L'escollida salvarà el nostre món. La nit en dia canviarà, el camí il·luminarà, la més sàvia ja serà, abans van dir que aquesta màgia arribarà. Vindrà a salvar-nos i el nostre món, o sea, ens salvarà, ens salvarà. L'oceà, la noia de l'oceà.